rei. Fou l'opus prior del món. Ell era major que un altre home urbà, que era molt bé format i complit de tossos membres. I ell havia molt gran cara, de vermella, de flamenca, el nas jonc de ben dret, de gran boca ben feita i grans dents, belles i blanques, que semblaven perles, els ulls baix, de vells cabells rossos, semblants de fil d'aur, de grans espades, de un cor edemat, els braços grossos i ben fets, de belles mans, de llons dits, de les cuixes grosses per llur mesura, els peus llongs i ben fets i gincausants, que fou molt ardit, de prous de cessar-me, ser forts i valent en llarg de donar, i agradable a tota la gent, i molt misericordiós, i a tot son cor, esa voluntat de guerrejar amb s'agraïms. Marcat per la providència. Aquesta és la història del rei conqueridor i el seu somni. Aquesta és la història de Jaume I. El segle XIII ha sigut considerat com un dels més violents de tota la història. Tot el món conegut estava assolat per cruentes guerres i interminables batalles. La península ibèrica es trobava en plena reconquesta, amb els territoris dividits entre els regnes cristians d'Aragó, Navarra, Castella, Lleó i Portugal, i diverses taifes musulmanes governades pels almohades.
Les lluites entre regnes eren constants i es camuflaven sota l'interès religiós, un mandat diví que demanava cristianitzar de nou tota la península, però en realitat era una altra. Els reis es trobaven en mans d'uns nobles àvids de terres i riqueses que no dubtaven en canviar de bàndol per tal d'engrandir el seu poder. Pere II d'Aragó, conegut com el Catòlic, havia pres en matrimoni Maria de Montpellier. Els motius que el dugueren a acceptar aquest enllaç eren, com solia ser habitual, merament polítics. Al rei se li coneixien moltes amants i rebutjava de tal manera la reina que no va consentir passar ni una sola nit amb ella. Alguns nobles, preocupats pels problemes que podia ocasionar la falta d'un hereu per a la corona, van maquinar un pla juntament amb la reina. Enganyaren al rei amb la idea de que una dona noble de Montpellier volia passar la nit amb ell amb una única condició. Deurien d'estar a fosques en tot moment. Va ser així com la reina aconseguí passar la nit amb el rei sense que ell se n'assabentara. Eixa nit, les esglésies no tancaren les portes i molts van passar-la resant i demanant-li a Déu un hereu per al regne d'Aragó. I el miracle es va produir. El 8 de febrer de l'any de Nostre Senyor,
de 1208, fruit de la voluntat divina i de la providència, va néixer el fill de Pere II i Maria de Montpellier, hereu de la corona d'Aragó. Des del primer moment el xiquet va ser repudiat per son pare, per ser fruit d'un engany. El seu nom també va ser fruit del destí i de la voluntat divina. Sa mare va encendre 12 ciris, cadascú el nom d'un dels 12 apòstols. L'últim a apagar-se indicaria el nom del futur rei. La vida de Jaume no va ser gens fàcil. La dura infantesa forjaria en ell un caràcter fort, orgullós i guerrer, que marcaria el seu destí. Pràcticament des del seu naixement, Jaume va haver de sortejar grans perills. Molts eren els que desitjaven que desapareguera. La seva mort deixava la corona d'Aragó sense hereu, Ferran d'Aragó sense possibilitats de reconciliació amb la reina i el papa negant el seu divorci. Un panorama molt golós per a alguns nobles massa ambiciosos. Amb tan sols 2 setmanes de vida, Jaume dormia plàcidament al seu bressol, quan per un respirador que hi havia al sostre de la seva cambra li van llançar un enorme cudol
que a punt estagué d'esclafar-lo. La pedra caigué només uns pocs centímetres del xiquet. Semblava com si una mà divina l'hagués desviat en l'últim moment. Havia sigut un altre milagre. En una altra ocasió, algú col·locà al bressol un perillós escurçó, una serp verinosa que a punt estagué d'acabar amb la seva vida, de no haver sigut per la rapidesa de sa mare i d'un soldat de la guàrdia que sacrificà l'animal amb la seva espasa. La corona d'Aragó es veia amenaçada pel noble Simó de Montfort i les seues ànsies de poder. Per trobar una solució, el rei Pere pactà casar Jaume amb la seva filla, Amicia de Montfort. Per garantir l'acord, el rei lliurà el seu fill de tan sols 3 anys com a penyora. Per una vegada al seu poder, Jaume quedava presoner al palau de Trencavell, a la ciutat de Carcassona, i Simó de Montfort continuava atacant els vassalls del rei d'Aragó. La guerra és inevitable. El 12 de setembre de 1213, Pere II d'Aragó mor a la batalla de Muret. La corona d'Aragó queda sense el rei i amb el successor en captiveri. Tan sols 9 dies després mor sa mare, a Roma, mentre implorava al papa Innocenci III l'alliberament del seu fill. Alguns diuen que va morir de pena. En un tres i no res, Jaume acabava de perdre a son pare i a sa mare i continuava presoner del mateix home que havia mort a son pare. El destí s'afanyava en mostrar-li la seva cara més amarga.
El papa, Innocenci III, volent acabar amb el creixent poder de Simó de Montfort, li exigeix l'alliberament de Jaume sota amenaça d'excomunicació. Un xiquet de tan sols 6 anys era l'única esperança per a un regne sumit al caos i completament desmembrat. La regència recau sobre el seu oncle, Sanç d'Aragó. Mentrestant, la formació del futur rei queda en mans del mestre de l'Orde del Temple, Guillem de Montredon, al castell de Montsó. És precisament al castell de Montsó on naix una de les llegendes més extraordinàries que es conten del rei Jaume. Un dia va caure a les seues mans un interessant llibre que el va deixar bocabadat. Contava la vida d'un cavaller castellà invencible, de nom Rodrigo Díaz de Vivar, el Cid Campeador. El guerrer més valent que Jaume havia sentit parlar mai. El llibre contava com en 1098 el Cid havia conquerit als moros una fabulosa ciutat a la vora de la mar Mediterrània, a la que anomenaven Balancillar. La seva espasa Tisona era tan temuda que els sarraïns la coneixien com l'espasa de Crist i pensaven que dotava d'un especial poder a qui l'empunyava. Jaume jugava pels patis de Montsó a ser el Cid i somiava en que algun dia ell mateix reconqueriria València empunyant l'espasa Tisona.
Xisona va estar forjada al segle XI a Toledo i el Cid la va arrabassar al moro Malik Bucat. A la seva mort, la seva filla Cristina la va heretar. Cristina estava casada amb Ramiro Sánchez de Navarra, senyor de Montsó. Conta la llegenda que l'espasa va ser soterrada al castell i va ser el propi Jaume I qui la va trobar i la va emprar en les seues conquestes. El mateix rei conta la seva crònica que al setge de Borriana, 1234, havia junta una espasa de Montsó que hauria per nom Tissó, que era molt bona, aventurosa, aquells qui la portaven. Conten que aquesta extraordinària espasa toledana rep el nom pel color negre del seu invencible acer. Davant de les perilloses pretensions del regent Sanç, les Corts Generals d'Aragó i Catalunya declaren Jaume major d'edat amb 10 anys i el proclamen rei. Aclamat per uns i menyspreat per altres, el rei xiquet va tindre que enfrontar-se de seguida amb els nobles que únicament buscaven el benefici propi. Per tal de garantir la continuïtat de la corona, casen Jaume als 13 anys amb Leonor de Castella, 30 anys major que ell. El matrimoni suposa un pacte quasi invencible entre Castella i Aragó. Del matrimoni naixerà el seu primer fill, Alfons. En 1229, el rei repudia Leonor, al·ludint parentesc massa pròxim, i el papa Gregori IX li concedeix l'anul·lació del matrimoni. El rei Jaume prompte posa en pràctica el significat del lema Virtus Unita Fortitor. La unió fa la força. I entenc que és necessari aconseguir la unió i el respecte de tots els nobles. És per això que comença un pla de conquestes i expansió de territoris, recolzat per una noblesa que rebia terres i riqueses a canvi. D'eixa forma aconseguirà mantindre a tots contents i ell s'encaminyaria a complir el somni de la seva vida, conquerir València, aquella ciutat a la que els sarraïns anomenaven Valencià, i que va tornar a mans musulmanes després de la mort del Cid. Des de 1229, València estava en poder de Sayan ibn Martasnix, cabdill almohade, que havia guanyat una guerra civil entre els musulmans i havia destronat a Sayyid Abu Said. Els que tenien la sort d'haver-hi en estat afirmaven que era la ciutat més bella que mai havien vist. Una joia coneguda per tots com la perla de l'Al-Àndalus.
conquesta de València no seria fàcil i caldria planificar la consciència. Primer de tot, calia conquistar les illes. Mentre Mallorca continuara en poder musulmà, les costes no podien evitar l'atac i els pirates i el comerç entre les ciutats resultava impossible. L'any de Nostre Senyor de 1229, el rei Jaume conquesta Mallorca. Després d'això, la fama de monarca comença a créixer. Cada vegada eren més els nobles que volien lluitar al seu costat. L'aureola de conqueridor invencible traspassava ja les fronteres. El camí cap a València començava a quedar lliure, però per poder conquerir-la anaven a fer falta el màxim d'homes possibles. És per això que el papa Gregori IX atorga a la conquesta de València la condició de croada cristiana, equiparant-la a les expedicions a Terra Santa. Tot aquell que hi participara obtindria tants beneficis materials com espirituals i seria perdonat de tots els seus pecats, presents, passats i futurs. Primer va caure Morella, després Borriana i Peníscola. Jaume controlava totes les terres i castells del nord fins a Sagunt, tot l'interior fins a Terol. Intentant fer una pinça per aïllar València, va arribar pel sud fins al Balat de la Ribera. L'any de Nostre Senyor de 1235, Jaume es casa amb Violant, la filla del rei Andreu II d'Hongria. L'enllaç suposava un impuls del poder d'Aragó cap a l'Orient. El matrimoni tenia una intenció merament política, però quan Jaume veu per primera vegada la seva futura esposa, es queda impressionat. Era la dona més bella que mai no havia vist, amb uns grans ulls de color verd maragda, uns cabells llargs i rosos com l'or. Malgrat que Jaume va tindre moltes amants, Violant va ser el seu gran amor de la seva vida i li va donar 8 fills i va ser per a ell esposa, amant, amiga i fins i tot gran consellera. Violant va ser per a la gran corona d'Aragó la gran reina hongaresa.
plaça estratègica per arribar a València era el Puig de la Ceba, un lloc clau per al suport de les operacions militars del setge de la Perla. Es tractava d'un castell mig enderrocat, localitzat en una muntanyeta menuda, destruït i abandonat pels musulmans, que anaven endarrerint les seues posicions. El rei ordenà reconstruir-lo i rebatejar el lloc com el Puig de Santa Maria. Va ser així, precisament, on va tindre lloc una de les batalles més espectaculars de la nostra història, la batalla del Puig. Assabentant-se el rei Sallant que Jaume I havia viatjat cap a Lleida, buscant reforços i queviures, i que els cristians estaven en minoria, decidia atacar per recuperar el castell. Els cristians amagaren darrere la muntanya la meitat dels homes, tots els cavalls i els animals de càrrega, amb totes les seues banderes, estandards, penons, trompetes. L'atac dels sarraïns va ser pràcticament imparable, però quan Sallant pensava que la batalla estava guanyada, començaren a sonar les trompetes i els cavalls i els estendards començaren a aparèixer per l'horitzó. Els sarraïns fugiren atemoris pensant que el rei Jaume havia tornat amb reforços. En la retirada moriren la majoria dels moros abans d'arribar a les muralles de València. El propi Sallant estigué a punt de caure. L'exèrcit musulmà estava ferint de mort.
els sarraïns del maig i protegits darrere de les muralles de València, Jaume I trasllada el seu campament a les afores de la ciutat, iniciant un contundent setge que talla qualsevol contacte amb l'exterior i la possibilitat d'obtindre aliments i queviures. El rei estableix el quartel general a Russafa. És justament ací on es té lloc la llegenda probablement més famosa del rei Jaume, la llegenda del rat penat. Conten que una nit, estant les hosts del rei Jaume acampades prop, el soldat encarregat de la vigilància i de donar l'alarma es va dormir justament al moment en què els musulmans iniciaven un atac per sorpresa. Una rata penada que sobrevolava el campament va començar a colpejar-se contra el timbal amb què es donava l'alarma. Els forts sorolls produïts van despertar al propi rei Jaume. El rei al cim de la seva tenda amb l'espasa en la mà. El seu avís va alertar tots els cavallers que despertaren i aconseguiren rebutjar l'atac. Va ser així com Jaume I decidí premiar l'ajuda del rat penat nomenant-lo símbol de les terres valencianes i col·locant-lo al lloc més alt d'escut, banderes i ensenyes.
els atacs esporàdics dels moros sobre el campament intentaven obrir alguna bretxa en l'ofegadora tenalla. Igualment, els cristians pretenien enderrocar alguna part de la muralla per accedir a la victòria. Les escaramusses se succeïen contínuament. Aquestes escaramusses, comandada pel propi conqueridor, una sageta provinent d'una ballesta musulmana va impactar al cap del rei Jaume, travessant el seu elm i ferint-lo greument. L'impacte va tirar al monarca del seu cavall. El rei va trencar amb la mà la fletxa sardaïna abans de desmaiar-se. Un gran silenci es va produir. El rei cristià ha mort! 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 El rei cristià ha mort. Cridaven eufòrics els musulmans. Jaume estigué convalescent un parell de setmanes. Després es va recuperar, malgrat que la punta de la fletxa es va quedar incrustada al crani. Aquest fet acabà de convèncer a tots, de manera definitiva. Déu havia tornat a salvar al rei. La conquesta de València era indiscutiblement una qüestió divina.
La condició de croada dictaminada per Sant Pare va fer que arribaren al campament cavallers alemanys, italians, anglesos i provençals. En total, tal i com narren les cròniques, es podien comptabilitzar més de 1.000 cavallers i quasi 60.000 peons rodejant estratègicament les muralles. El setge va durar 5 mesos. L'ajuda naval enviada de Tunísia també va ser aturada pels cristians, que eren cada vegada més nombrosos. Era impossible vèncer al rei conqueridor, que era capaç de tornar de la mort com el mític Cid Campeador. Sayan comprengué que la situació estava perduda i envià el seu nebot, Abu il-Hamlet, per negociar la rendició amb el rei Jaume, sempre assessorat per la reina Violant. El 29 de setembre, dia de Sant Miquel, es signaren les capitulacions que es conserven a l'Arxiu Reial de Barcelona. Com a senyal de la rendició, els musulmans van fer onejar un gran penó amb els colors de la corona d'Aragó a la torre d'Ali Bufat. El propi rei Jaume ho conta emocionat a la crònica que ell mateix manà escriure. E nos fom entre la Rambla i el Real, e quan vim Nostra Senyera en la torre descavalcant del cavall, e endreçant-nos per l'Orient, e plorant els nostres ulls, e besant la terra per la gran mercè que Déu nos havia feita. El somni, per fi, s'havia fet realitat. El dia 9 d'octubre de 1238, dia de Sant Dionís, el rei Jaume I, conegut per tots com el Conqueridor,
va entrar triomfalment a la ciutat de València. Tenia 30 anys, 8 mesos i 7 dies. Era rei d'Aragó, Mallorca i València, comte de Barcelona, senyor de Montpellier i del Rosselló i de la Provença. Al seu pas, la gent l'aclamava i el victorejava. El 7 d'abril de 1261, el rei Jaume convoca les primeres Corts Valencianes i jura els furs de València, conjunt de costums, normes jurídiques i lleis que atorgaven al regne de València la condició d'estat sobirà. A més, promulga un privilegi reial pel qual obligava a tots els seus successors a jurar els furs abans d'un mes de l'inici del seu regnat i fixava l'obligatorietat de convocar Corts a l'inici de cada regnat. Jaume mor el dia 25 de juliol de 1276, als 68 anys, i està soterrat al Reial Monestir de Santa Maria de Poblet. Regnà 58 anys. Aquell xiquet que es va veure obligat a créixer abans d'hora. Aquell guerrer que lluità incansablement per aconseguir la unió d'un regne. Va fer realitat el seu somni. Conquerir València, la perla de l'Al-Àndalus.
Bona nit. Enguany, la colla de dolçaines i percussió La Morralla volem celebrar els 25 anys de vida com a associació cultural involucrada en la recuperació de les tradicions valencianes i també volem commemorar la festivitat del 9 d'octubre, la festa de tots els valencians. I hem volgut fer-ho d'una manera molt especial, amb l'espectacle musical i visual que acaben de compartir, titulat 1238, Crònica d'un somni. Un poema musical que ha recreat la història del rei Jaume I el Conqueridor, des que va ser concebut fins a la seva mort. Volem agrair als organismes, persones i col·lectius la seva implicació en el projecte que va començar a gestar-se ja fa quasi un any. A Antoni de l'Asunción, per haver creat aquesta meravella d'espectacle. A tots i cadascú dels membres de la colla de La Morralla i dels amics de Metall, que ens han ajudat, i sobretot al nostre director, Raimon Llobregat Suig, verdader artífex d'este projecte. Al cor de l'Associació Escola Musical La Nova i al seu director, Juan Miguel Terraza Samper, per haver posat la veu coral als diferents passatges. A Jovi Vidal, per la seva tasca en la narració del poema musical. A les amigues i amics del ballet d'Alicia Montalva, de Cocentaina, per les seues coreografies. A la filats valencians de l'Olleria, per la seva col·laboració. I a Ramon Soler Sant Bartolomé, per la confecció del cartell. A la Diputació de València i al seu programa cultural València és Música. A l'Ajuntament de l'Olleria, per les facilitats a l'hora de disposar dels espais i treballadors municipals. Als membres de la Corporació Municipal que ens han acompanyat per el seu recolzament. I a les nostres famílies i amics i a tot el públic que tan amablement ens ha volgut acompanyar en esta vesprada. Una forta abraçada i fins pronto. Com hem dit al principi, Maite, este és l'acte central de la celebració dels 25 anys de La Morralla. Qui l'ha de dir-nos fa 25 anys que el grup de joves que vam començar a Dolçaina, i aquests joves jo era un d'ells, i ara ja no soc tan jove, soc poc més bé, anem a estar i a fer el nivell que hem aplicat a estar així. Gràcies a això, la família de Morralla està creixent. En aquell moment érem 4 o 5 que vam començar, avui en dia, si us doneu compte, som una família molt gran i estic jo, per almenys, content i orgullós de lo que en aquest moment vam fer la llavor avui ha donat fruit i estan així. Una part molt important de nosaltres som el que vegeu, però la família de Morralla és molt més gran. Són els pares, mares, germans, parelles, homes, dones, fills, amics, que moltes vegades no estan en nosaltres, com nosaltres no estem en ells, millor dit, perquè estem tocant d'un poble, fent una entrada, fent unes albaes, fent una dansa, fent 25.000 coses. Ho estem assajant. El que heu vist avui és un fenomen increïble. Porta molta coordinació, porta molta feina. Llavors volia que realment agrair a tots els components de La Morralla, especialment a la secció de decoració, que es deia jo, que són els que han fet possible tot això. Un fort aplaudiment. Tot això no hauria sigut possible si fa uns anys no haguera sigut un xic molt jovenet, com allò de les ranes, que ara ja no està un jovenet. Ens va agarrar com un cassetí, ens va pegar la volta i va dir, vosaltres podeu fer això i més. I avui heu vist el que punt i el que som capaços de pegar a fer. Així que un fort aplaudiment per a Raimon.